Bueno, la falla venía de algunos proyectos que se habían desenvolupado, sobre todo a França, a l'exili, durante la dictadura de Primo de Rivera, que tenían dos o tres trobades de anarquistas a Perpiñ, no sé, para el sur de França, ¿no? Pero que es principalmente de gente que está a l'exili. Tienes que tener en cuenta que había França era un hervidero de gente exiliada de todo arreu, de toda Europa. Por eso los archivos aún están a França. La policía francesa tiene unos archivos impresionantes de todos los movimientos, tant rusos, italianos, franceses, lo que vulguis. Bé, allí es donde hay los primeros embriones, el 24, 25, de las reuniones de la FAI, lo que después será la reunión de València. Pero allí se reúnen todos los grupos, o sea, reúnen la FAI, es única y exclusivamente, es un no es un. No, es de carácter del purisme el purisme de intentar trobar el purisme de la CNT, no? Ay, el purisme de l'anarquisme, no? Això és principalment lo que es crea en la FAI. I després aquests ateneus de què hem parlat abans és una mica bueno, l'aplicació d'aquest pensament que roda, no? Però no és ni grup, són grups heterogenis en totes les direccions, ecologistes, naturistes, jo què sé, veganos, de tota manera, sindicalistes, però estan tots representats. De grups d'acció no n'hi ha tants com la gent es pensa, no són grups d'acció, són grups d'acció de la paraula, no? De radicalitat, a lo millor en els termes que empleen, jo què sé, per construir un diàleg, no? Per construir una opinió, no? Que és el que després apliquen en tot el que són els ateneus llibertaris, en la nova manera d'entendre els ateneus llibertaris, que ja trenquen els ateneus populars de principi que com aquest podia ser, els anys 20 i 5, que són ateneus populars en el qual la gent és més no és tan radical, no? No és tan, no, és un abanico de pensament, no? Allí ja és més purisme anarquista, este.